Amanda Gallo Olivamontes, tinc 31 anys i soc de la Falla Avinguda Reina Sofia, plaça Pedro Iturralde. Soc diplomada en turisme i actualment treballo en una agència de viatges en el departament organitzant congressos i conferències. Crec que sóc una persona tímida, introvertida quan no conec a la persona. Després ja sóc més extrovertida. En la meva part laboral crec que sóc molt responsable en el meu treball i en la meva vida personal m'agrada molt conservar les meues amistats de sempre, però també conèixer gent nova. M'agrada moltíssim fer esport. Sempre he intentat des de menuda practicar qualsevol esport. Actualment jugo a pàdel, m'apassiona jugar a pàdel i sempre que puc jugo una partideta a la setmana. També m'agrada moltíssim viatjar, per això vaig estudiar turisme i després qualsevol afició que té qualsevol persona, passar temps amb la meva família i els meus amics. Tinc molts llocs especials en Torrent, com és la Torre o el Vedat, però per a mi l'Hort de Trenor és molt especial perquè quan vaig estudiar en Montessió he passat molts moments en este parc i tinc records molt bons de la meva infància i la meva joventut. La Cort d'Honor és tot un privilegi, és arribar al més alt de la nostra festa torrentina i és un orgull per a la teua comissió. La Cort d'Honor per a mi és un conjunt de dones que han de disfrutar la seva experiència juntes, junt a la Fallera Major també, per supost, i sobretot disfrutar, perquè per això ens presentem. Jo crec que està molt valorada i molt bé considerada. En qualsevol acte faller on està present la Fallera Major és la màxima protagonista i la resta de fallers la respetem moltíssim i sempre intentem fer-la sentir el que és, la nostra reina. Una Fallera Major per a mi ha de ser amant de la nostra festa, ha de tindre sempre un somriure, ha de ser propera amb la gent i, per supost, ha de ser conscient amb la seva tarea. És una figura pública durant tot un any i, per tant, té que ser responsable amb això. Destacaria de la meva falla que som una comissió molt numerosa, una de les més numeroses de Torrent i part de la província de València. Tenim també un número molt gran de xiquets i jo penso que això ens depara un futur molt esperançador. També m'agradaria dir que som la falla que organitza el concurs de pentinat. És un concurs que està obert a qualsevol comissió fallera, no només de Torrent, sinó també de qualsevol ciutat, i s'està treballant per a que siga un concurs amb més participació encara. El monument faller per a mi és la base de la nostra festa. Jo preferisc que tinga una bona estètica en general i li dono molta importància a la crítica, a que siga una crítica molt ben pensada i molt ben feta. També preferisc una falla amb una estètica més clàssica, però també admire quan un artista fa una falla, crea un monument més innovador i diferent. Tinc un referent com a artista faller, li diuen Miguel de l'Ejido, ha sigut el nostre artista de la falla gran d'enguany i per a mi Miguel és un exemple de superació. La veritat és que no m'agrada res les crítiques gratuïtes de la gent que no coneix realment la nostra festa. I dins de les comissions no m'agrada el protagonisme que n'hi ha ni tampoc la competitivitat entre comissions en quant a concursos. Jo afegiria a les falles, m'agradaria que tinguérem una consciència a la població per aconseguir unes falles més sostenibles amb el medi ambient. La veritat és que jo em considero una defensora de la natura i crec que entre tots podem aconseguir unes festes més respectuoses amb el planeta. Tot l'any va ser impressionant, tot el meu any de Fallera Major. El moment més especial va ser el dia de la meva presentació, quan el meu fill, que té 2 anys i mig, em va dur la banda. I això va ser el millor moment de l'any.